urgencia y si venía acá por implicaciones en el personal de esta casa. Y será la justificación. La enmienda de adición presentada por el Partido Socialista. El dictamen de la comisión, con lo cual imagino que el dictamen es participar en la gestión de servicios, como son pues, la recogida de residuos, el mantenimiento de... Es, quite la mayoría, ya saben quién es, y por tanto hacer lo que crea conveniente. Pero no se entiende que haya tanta liberalidad respecto de lo que se está sometiendo. Que la democracia, un tiene que saber aceptar cuando gane y cuando perde. En... Mejorar muchísimo todo lo que son estas cuestiones de subvención. Las personas no contratarían en a tres operadores, cuando contraten en el sistema... Y con una gestión... de todo el equipo de professors i ho van explicar. Estem davant, sense cap dubte, dels POIs més ambiciosos amb 7,8 milions d'euros d'inversió. D'acord amb els ajuntaments de la província, el govern provincial destinarà aquests 7,8 milions d'euros perquè siguin els municipis pròpiament els que decidisquen quines són les obres i poder cobrir les necessitats que puguen millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. Gràcies a aquesta influència que ha tingut Compromís en la qüestió i aquest diàleg i aquest punt de trobada i de consens al que hem arribat, en aquests moments les noves bases, incloent a les pedanies i als nuclis disseminats de població, arriben als 135 municipis de la província. Per tant, quan el senyor Benlloc diu en la seva moció que per una decisió política han estat exclosos els municipis de més de 20.000 habitants, doncs senzillament no és veritat.